Bones a tothom, sóc en Xavi, actualment professor de tècnic en cures auxiliar i infermeria dins l'Institut Segulla. Primer de tot, voldria agrair a Tenerife i sobretot en Jordi Capdevila per haver-me convidat en aquest espai d'aquestes jornades respecte als temes de modificació. Com ja podeu veure, aquesta és una gravació i, per tant, un cop hagi acabat aquest vídeo, podré resoldre si teniu algun dubte respecte al que us mostraré a continuació. Què dir? És que durant aquests anys he realitzat diverses assignatures dins el cicle de tècnica en cura social i infermeria i algunes gamificacions veieu que són relacionades amb diferents assignatures. Què dir? Quins mecanismes he utilitzat jo personalment per realitzar aquestes gamificacions? Primer de tot, sóc un friqui, m'encanta el tema de Senyor dels Anells, Harry Potter, tot aquest món i que aprofito per connectar amb les gamificacions. Segon, sóc bastant manetes, per tant, veureu que he dissenyat i creat certs sortilugis, potser fins i tot. I tercer i últim, que podeu aprofitar tothom que vulgueu entrar en el món de la gamificació, és la motivació d'estar bastant motivats per poder desenvolupar aquest tipus d'activitats a l'aula. Les diferents assignatures que he realitzat aquest temps són odontologia, C9, un curs C2, que hi ha una activitat bastant xula que vaig dissenyar, i com que ja fa un temps que sóc tutor, en algunes es poden adaptar bastant correctament a l'àmbit de tutoria. Durant aquest vídeo, amb cada gamificació, intentaré passar per tres punts. Sobretot, quin objectiu per cobrir quina necessitat estic realitzant aquesta gamificació, si quin tipus d'avaluació es pot realitzar en aquesta gamificació, si és que en té o no, potser. I tercer, un punt, d'acord, ajustar, d'acord, quin ajustament es pot fer amb el tipus d'alumnat que teniu a l'aula. Ho dic perquè, en algun cas, com que no he realitzat aquest punt correctament, he tingut alguna planificació que ha resultat com a fracàs. Per tant, m'agradaria que vosaltres no us passés com a mi m'ha passat. Començo amb la primera planificació. Començo amb els tres punts. Objectiu. El meu objectiu a l'assignatura d'odonto era treballar la nomenclatura dental. La nomenclatura dental, realment, és com s'anomena cada dent, d'acord? Que no s'anomena normal, sinó amb uns números específics. Com que treballar això és una miqueta pesat i avorrit, vaig dissenyar aquesta gamificació per fer aquesta actitud més interessant, tot i que els alumnes treballen moltíssim, però d'una forma més divertida. L'avaluació, té avaluació, oh i tant, d'acord? És amb el recull d'aquesta fitxa, evidentment emplenada, d'acord, i corregida. Aquesta és una de l'any passat, que li vaig poder pispar. I aquí tindríem l'avaluació. I finalment, l'ajustament, com que és un alumnat de cicle formatiu de grau mig, és coherent l'ajustament que vaig fer, però com que no coneixen gaire el món del Senyor dels Anells, alguns es perdien i perdien la gràcia de la història. En canvi, potser els més adults, els que coneixien més la història, la van trobar encara més divertida. Primer de tot, en què consisteix aquesta activitat? Aquesta activitat és la realització de les diferents nomenclatures dentals anotades, però en comptes d'anotar, els alumnes havien d'anotar la nomenclatura dental d'aquests ninos. Què es troben a l'entrada a l'aula? A l'entrada a l'aula, l'alumnat es troba al mapa del mapa de Rohan, a la pissarra que he dibuixat breument, com segurament apareixerà aquí. Segon, es trobarà amb la banda sonora de la pel·lícula, evidentment el tema de Rohan, si no, no podria ser. I es trobaran tant les fitxes per alumnat, les taules en diferents grups, una història que explicaré breument, i cada grup tindrà una caixa. Per tant, aquesta és una de les quatre caixes que tinc preparades per realitzar aquesta activitat. Sí? En què consisteix l'activitat? Primera història. Primera història és una adaptació de la pel·lícula del Senyor dels Anells, en el qual m'invento que un cop acabat tot el procés, el mapa de Rohan, d'acord, la reina ha d'enfrontar-se a diferents orcos i els alumnes són els savis. Els savis que en saben molt d'ontologia. I els cavallers els hi porten els caps dels orcos. Troben orcos escampats per el mapa de Rohan i volen saber on estan amagats i estudiant les dents d'aquests caps que els hi porten els soldats, podran investigar. Per què? Perquè cada població rep un atac específic, o a la carn, o a la verdura, d'acord? I com que cada dent
Cada tipus dental té una funcionalitat. Mirant quines dents presenten aquests orcos o goblins, poden una miqueta esbrinar d'on provenen. Bàsicament és una excusa perquè miri una miqueta el mapa, però l'activitat principal rau en anotar la nomenclatura dental. Cada caixa de què disposa? Disposa principalment d'entre 4 o 5 models, d'acord, que presenten el següent. D'acord? Què presenta? Presenten dos caps, un més gran i un més petit, nomenclatura d'adults i nomenclatura d'infants. En aquest cas és dentadura completa, sí? I també poden localitzar models que els hi falta algunes dents. Evidentment, jo els ajudo. Sí? I per què serveix? Perquè així, a l'hora de notar la nomenclatura dental, han d'entendre que falten diversos espais i que no han de notar totes les dents. Ara us explicaré breument una activitat de gamificació que vaig realitzar relacionada amb la signatura de malaltia C2. Aquesta, com podeu començar a observar, d'acord, hi ha un cofre, hi ha pistes, i està literalment basada en una espècie d'escape room a l'aula, però més aviat en format tranquil, res d'objectes especials, simplement que hi ha una mica de parafernàlia en el tema de cofres i candaus. Quin és l'objectiu d'aquesta gamificació? Bàsicament és treballar la teoria de l'assignatura, els conceptes treballats a l'aula, d'una forma més agradable i divertida. També, com que va per equips, d'acord, va reuneixen 400 persones, el professor pot anar observant el treball en equip. I aquesta va ser la primera gamificació, per tant, hi ha l'objectiu personal meu de crear una activitat de gamificació amb cara i ulls. Per tant, aquest objectiu personal doncs, també el considero important. L'avaluació. Com es pot avaluar aquesta pràctica, aquesta gamificació? Doncs amb el recull de la fitxa, bàsicament si supera la prova o no per grups, i la visualització del treball en equip a l'aula. Adaptació. L'adaptació que hem fet a l'aula considero que la vaig fer bastant correcta. D'acord? Tornem-hi que la història molta gent no l'entenia perquè també està basada en el Senyor dels Anells. I algun alumnat potser li va costar una miqueta caçar les idees que es relaten en la història i en l'utilització del codi numèric, però en general va ser acceptable. Per tant, començo. Quina idea? En què es basa aquesta gamificació? És resoldre una sèrie d'enigmes, una sèrie de pistes donada en una història per acabar obrint un cofre. Tan simple i bàsic com això. Quin material? Comencem pel material, com podeu observar, n'hi ha diversos, d'acord? Primer de tot, un cofre amb una cinta i uns candaus numèrics. En aquest cas són 5 candaus numèrics, aquest no el reservava i pel final posa a casa. I són candaus numèrics que, al resoldre aquesta pista, posen el candau numèric, el grup en qüestió, i obren el candau. Quan tots de la classe ha obert el candau, es pot obrir el cofre amb el premi o el que vulgueu posar-hi. Què més hi ha? Hi ha, evidentment, la història. I aquí està el kit de la qüestió, d'acord? En el que faig, que m'invento una història relacionada amb els Senyors Anells amb modificacions adaptades al temari, en el qual hi ha unes pistes, que aquestes pistes l'alumnat ha d'anotar. I cada lletra té el seu valor numèric, d'acord? Òbviament, a cada grup se li ofereix un valor numèric de cada lletra, i a més, taules d'ajuda de l'escala de Campbell, escala de Fentes de Bristol, i tot el temari del mirat didàctic 2, perquè l'alumne que no hagi pogut estudiar tant com tocaria, pot intentar investigar les pistes aquí dintre. A més, per augmentar una miqueta la dinàmica de misteri, el que es pot fer és, l'alumne, quan entra a l'aula, no sap res, es troba a les taules tot el material i es troba el cofre amb una manta a sobre. I si a més et passa com a mi, que et fa molta il·lusió que quan entres et trobes amb un bastó i una capa i aquí hi ha una espècie de llençol, d'acord? Fas una mica de parafernàlia, fas una mica de mag, d'acord? I dius, teniu 40 minuts, teniu 50 minuts per resoldre aquest misteri. Així que és el llençol, d'acord? I ho poden trobar. I així ens poden començar a investigar les pistes. Per què s'ha utilitzat això? Per exemple, dono alguns exemples.
en alguns moments en què en Frodo està al llit convalescent, podem realitzar una escala de Campbell amb les pistes adequades. A més, pots inventar que els orcos tenien problemes estomacals i, per tant, han de realitzar l'escala de Bristol per poder, d'acord? O quan es troben a l'escena que han d'entrar a les mines de Moria, pots investir, pots ficar pistes i així relacionar-los amb la terminologia mèdica, d'acord? Per tant, simplement agafo la història i modifica perquè s'adapti al teu temari. I com que aquest tema de malaltia donava molt de joc a tocar diferents pals, vaig poder relacionar perfectament. Aquesta tira en general va anar molt bé, també cal dir que els grups que avançaven més els hi deixava que ajudessin els altres grups, perquè si no, finalment, no podrien resoldre el cofre. La valoració va ser extremadament positiva i els alumnes s'ho van passar molt bé. Mai havia vist repassar el temari amb tantes il·lusió i tantes ganes. I ara passem a la pròxima activitat, que en aquest cas, us he de comentar, era el premi que vaig posar a dintre aquest cofre. També cal dir que va ser un fracàs. Ara us explicaré l'activitat que s'obria amb el cofre, i com ja us he comentat fa un segon, era un fracàs. Quina activitat va ser? Va ser la creació d'unes cartes màgiques, amb el meu esperit friki, d'acord? No sé si coneixeria un joc de cartes, sí, en el qual es juguen, i vaig descobrir que hi havia un editor. Hi havia un editor i que jo podia realitzar el text i les imatges i tot, i vaig dir, a veure si ho puc adaptar a classe, això. Quin objectiu vaig fer aquesta activitat? L'objectiu va ser millorar la dinàmica de l'aula, d'acord? Estava al moment del curs, al principi de curs, finals d'octubre, en el qual vaig veure que l'alumnat encara interaccionava poquet i no hi havia una relació ni amb el professorat ni entre ells, i vaig dir, plantegem aquesta activitat a veure si funciona. Quina avaluació té? Doncs no té avaluació per aquesta dinàmica d'aula, simplement és per millorar això. I també he de dir que l'adaptació a l'alumnat va ser un gran fracàs. D'acord? Que tinc unes idees que al final exposaré a veure si és això. Quina és la idea? La idea és donar accés a l'alumnat una sèrie de conjurs, poders, màgia, a fer dintre l'aula, que es basen obtinguent aquestes cartes d'aquí. Com s'aconsegueixen aquestes cartes? Pues fent activitats correctament, fent bones intervencions a l'aula, portant-se bé amb els companys, siguin el primer del Cajut, el segon, sí, podíem anar a fer. I què vaig fer? Doncs és tan simple com realitzar unes cartes amb el conjur, vale? I tinc aquests grupets, sí? I quines idees vaig agafar? Vaig agafar primer de tot seleccionar per nivells, d'acord? Blanc més comú, gris una mica més bo, groc bastant bo i vermell extremadament bo. D'acord? S'aconsegueixen, segons la cosa que facis, el Cajut o el que sigui, un nivell o un altre. I bàsicament en què consisteixen? Consisteixen en coses que ja l'alumnat et demana de base, d'acord? O coses per millorar potser l'aula, o alguna prometa fins i tot, que a vegades ho faries normalment, però així els convides a utilitzar i a millorar la seva dinàmica de l'aula. Per exemple, a vegades a classe tenim preguntes que poden ells contestar amb el Google. Pues, si et tiren aquesta carta i tu ho saps, la pot contestar. Si no, no contestes, per exemple. Sempre porto un paquet de caramels de mel d'hivern, ara ja això no m'ha quedat impossible, i si em tiraven aquesta carta i els hi podien un caramel, si estava una mica nerviós em podia relaxar. A vegades quan estàs utilitzant la presentació de diapositives i algú està copiant i va molt lent, doncs si tira aquesta carta li pots deixar un mínim de tots per acabar de realitzar, d'acord? I les coses més complexes és si he d'esbroncar algú, doncs s'estalvia la bronca, 5 minuts per estudiar els últims 5 minuts de la classe per poder estudiar un examen, d'acord? Arribar una mica. Puc fer un repàs els últims 10 minuts de l'aula sobre el tema. Millora la puntuació d'actitud, tenim a la classe, aquests ja són poder mirar el mòbil a l'aula mentre fas activitats, posar música mentre fas activitats, evidentment jo triaré la música, i les més bones, per exemple, seria pujar una dècima a algun examen, 10 minuts del pati poder-te ajudar a repassar algun treball, algun temari, d'acord? I aquestes són algunes idees que vaig tenir, i evidentment hi ha algunes frases, algunes imatges, que a mi em resulten gracioses.
Per què va ser un fracàs? Una idea possiblement és que l'alumnat ja amb 16 o 17 anys, aquest tipus de coses potser és com més juganer i ja no s'hi acabava d'agafar la idea. També és possible que aquesta gamificació, només fer-ho jo i una altra professora, potser això ja hauria sigut transversal i el no pactar-ho amb els meus companys i no fer-ho, potser es trobaven que no sabien com utilitzar-ho. També crec que, tot i fer tres paretets com aquests, potser era massa alumnat. Tres grups de 30 alumnes, no es creen bones dinàmiques a vegades, o el grup de 30 utilitzar això que és com un joc, potser no va acabar de tirar. També he de dir, potser que en grups més reduïts, o fins i tot amb un altre tipus d'alumnat, potser més aviat a l'ESO, amb característiques diferents, potser aquesta activitat hagués tingut més sortida. Però ja que la vaig poder utilitzar en alguns moments, però no li vaig acabar treure el suc que n'esperava. D'acord? Tot i que crec que té algunes sortides, potser dintre el cicle d'auxiliar d'infermeria en aquell moment no va tenir gaire èxit. Tot i així, us el volia exposar. Ara, amb el que em queda de temps d'exposició, us vull presentar idees potser més ràpides, d'acord, de gamificació i potser més senzilles, d'acord, adaptades en aquest cas a auxiliar d'infermeria o que són fàcilment adaptables a la majoria de cicles, espero. Time's up, d'acord? És una activitat de festiva, un joc de taula, molt divertit, que jugarà amb els companys i dius, possiblement es pot adaptar a l'alumnat a l'aula. Bàsicament l'objectiu que seria doncs, repassar i treballar material de l'aula. L'avaluació, podries fer una avaluació de nivell personal si un alumne destaca en algun moment, però és més aviat de divertimento. I l'adaptació és perfecta perquè tu selecciones les paraules. Val? El joc base, en qüestió, que és una espècie de cartes, en el qual hi ha paraules. En aquest cas són complicades o fàcils, actors, pel·lícules... Què toca fer? Aquest joc consisteix en tres fases. Va per equips, d'acord? I una persona de cada equip li toca intentar fer que el seu equip endevini la carta. Primera fase, d'acord? A cada fase són 30 segons, aquest no és un rellotge, per tant comença amb el rellotge o el mòbil o el que sigui. El ficarem al rellotge, ficarem el cronòmetre i la persona que haurà de fer, haurà de, a nivell de parla, fer que el seu equip endevini la paraula. Sí? Un cop, d'acord, s'acaba el temps, passa al segon equip. Intenten, si un equip resol la pista, es queda el punt per aquest equip. Que no, se'n va a sota. D'acord? Passem d'equip, si el cart es que aconsegueix, se'ls queda l'equip, o si no els aconsegueix, se'n va a sota. Si algú vol, va mirar els nombres del Time's Up, públiques, i ja veurà que és molt fàcil. Una segona fase de... un cop s'han resolt totes les pistes, es tornen a barrejar, es compten els punts, bàsicament quantes cartes té cada equip són els punts, i com que són les mateixes cartes, els homes s'han d'haver recordat de les paraules que han sortit, i la pròxima ronda es fa només dient una paraula, es fa la mateixa dinàmica de punts, i finalment és mímica. Els alumnes amb mímica han de fer que el seu equip endevini la paraula, d'acord? Què passa? Pots fer perfectament adaptació al teu cicle formatiu, a l'aula o al teu tema en específic. Jo he utilitzat, conjuntament amb la meva tutora, a l'hora de tutoria, relacionant amb diversos aspectes de diferents assignatures, i va resultar extremadament divertit i pot observar com alguns alumnes diuen definicions i vistes molt, molt curioses i rellevants. En aquest cas, per exemple, un grup, un examen, goma, d'acord, empatia, mascareta, ansietat, si és anatomia massa té, pell... Pots fer mil històries. I és molt divertit veure com l'alumnat ha de donar les definicions de classe, com després amb una sola paraula, i finalment fent mímica. Per mi l'avaluació és extremadament positiva i tant pots utilitzar en una aula específica d'una assignatura com a nivell de tutoria, ja que aquest any, amb el tema Covid, les tutories estan a ser una miqueta més soses o l'alumnat està una mica més... el dic costa interaccionar entre ell i per tant estem intentant fer aquestes dinàmiques més agradables. Tot i així es pot realitzar perfectament en una assignatura. Finalment, m'agradaria explicar-vos un joc de taula, també de caràcter festiu i divertit, que permet una adaptació extremadament fàcil a l'aula segons l'assignatura que està cursant.
aquesta mà d'humanitat, es diu Twins, d'acord? I en què consisteix? És un joc de fer parelles, però poden ser parelles absurdes. Cada jugador disposa de 11 cartes, que són 11 cartes que estan aquí disposades, i cada jugador, en 30 segons, minut i mig, aproximadament, ha d'intentar relacionar els conceptes segons les seves relacions mentals. I cada persona de gràcia és que serà diferent. Jo potser relacionaré el 2 amb el 10 perquè ve de gust, i ficaré el 2 amb el 10 amagat, i aniré fent la sèrie de parelles a nivell personal, sense que la resta de dos jugadors ho vegin i jo fer les meves parelles. Quan tothom ha fet, s'ha acabat el temps i tothom ha fet les seves parelles, es van exposant quantes parelles ha fet cadascú, d'acord? I per exemple, jo si l'ho he fet el 2 al 10 i algú més ho ha fet, tots els jugadors puntuarem i seran anotats en aquest paper, que es pot fer fàcilment. Hi ha moltes còpies i si no pots fer-ho, és fàcil de copiar això. En què consisteix? Que hi ha 5 parelles i una poma podrida. Per tant, hi ha 11 imatges o conceptes que podem relacionar amb la signatura i així ens anem treballant relacions a l'aula. Ara hi ha aquestes imatges que poden ser atzaroses o curioses, però si nosaltres, exactament adaptant això, agafem i fem conceptes de la signatura, podem treballar relacions de conceptes a l'aula. Jo l'exemple que veig més clar i utilitzaré en breu, la unitat didàctica 4 d'odontologia, és que començo amb un instrumental dental. I com que cada instrumental està relacionat amb certes safates, crearé targetes amb cartolina que aniran aquí disposades. Si es veu bé, intentaré fer imatges, i si no, ficaré el nom, d'acord? Amb les safates o processos. Què aconseguiré? Què puc fer? Puc fer dues formes. Forma de jugar, que vol dir que agafo totes les targetes i les barrejo atzarosament de tot el tema. I hi haurà jocs en què hi haurà relacions més directes i d'altres que doncs, els homes s'han d'inventar una miqueta. O puc fer de caràcter quasi evaluatiu. Per què? Perquè si jo conec perfectament les 11 cartes, que no són normals barreges, sinó aleatòries, jo puc forçar el paquet de 11 cartes. Per tant, jo sé com han d'anar relacionades cada imatge. I si els alumnes han estudiat, haurien de tenir tots exactament les mateixes parelles. És bàsicament un cajut o un tipus de relació, simplement en format jocs de taula. Evidentment, la gràcia és que cada persona que aixeca el dia i diu relació amb una parella ha d'exposar la relació d'aquesta parella. I a més així, jo puc veure el coneixement que tenen els alumnes amb cada parella i per què han relacionat o no han relacionat tots els materials que puc disposar d'aquí. Per tant, aquest és un joc de taula que ja està creat amb una extremament fàcil adaptació a l'aula. Aquesta idea, per cert, no és meva, d'acord? Un dia jugant amb una altra professora, se li va acudir aquesta idea i, evidentment, jo l'he pispat, d'acord? Però aquesta adaptació és extremadament interessant i replicar això a l'aula amb una cartolina, 10 papers, o fins i tot a l'hora d'anotar cada la fitxa de l'alumne, pot anotar on volen les parelles, les pomes podrides i tot això, no hi ha cap mena de problema. I aquí s'acaba la meva exposició de les diferents gamificacions que he pogut o bé realitzar o bé adaptar a l'aula en relació al cicle de grau mig, tècnica de cures auxiliar d'infermeria. Desitjo que us hagin creat curiositat i gràcia, que potser us hagin donat futures idees per poder treballar vosaltres a l'aula. Us animo, us convido que ho feu perquè veureu que l'alumnat s'ho passa extremadament bé i veure com treballa a l'aula conceptes d'una forma agradable és molt gratificant, com a mínim per mi. I ara, vinc, em connecto per l'altre costat per resoldre dubtes.